El barri al voltant de la plaça Mestre Badia de Porreig va celebrar ahir la Revetlla de Sant Ramon. La festa va arribar a la seva 9a edició en els seus 10 anys d'història. Falta la de l'edició 2020, suspesa per la pandèmia. Els orígens de la festa són curiosos. El músic i activista cultural Ramon Rossell va voler animar el barri a l'estiu perquè no s'hi feia cap activitat destacable i va aprofitar per celebrar el seu sant convidant els veïns a una revetlla. Cada any s'ha anat repetint fins avui. I és una festa entranyable per mi i també pel poble de Porreig que l'espera, perquè és final d'estiu, la gent torna de vacances i també doncs, és una cosa alegre. Ell mateix, músic de professió i vocació, s'encarrega de posar-hi la música interpretant melodies de festa major, de ball en línia i del que faci falta per animar la gent, però també fent de punxadiscos. Els costos de la festa els assumeix ell mateix. L'Ajuntament li facilita l'espai i puntualment suport logístic. Després de 9 edicions, admet que els costos cada any són més alts i ja es planteja buscar suports econòmics externs. No, mira, va començar amb poca cosa i ara doncs, potser l'any que ve hauré de demanar algun sponsor si em vol patrocinar, però de moment anirem fent el que puguem. Són uns diners que tampoc no els penso que bé, el poble s'ho mereix i que doncs, tot el que m'ha donat Porreig doncs, penso que també és d'agrair. I em sento estimat per la gent i sobretot veure aquestes cares, sobretot de la gent gran que venen a ballar i que esperen aquesta festa doncs, amb il·lusió i això m'omple d'alegria i satisfacció per poder continuar. També s'encarrega de subministrar coca i cava per tothom. Per bé que enguany, en comptes de cava, va dur una novetat molt benvinguda pels habituals de la revetlla. Garnatxa directament importada de l'Empordà. És de Campmany, un poble de l'Alt Empordà, que el vaig comprar doncs, amb la família Grau, que són de Palafrugell, i l'amistat que hi ha amb en Jordi Grau, que canta amb el grup Arjau, canten habaneres, i bé, tota aquella tradició, i un dia em la va deixar provar. I escolta, és una que ja els he dit que ho servissin amb xupito, perquè és una garnatxa autèntica, saps? Vull dir, és d'aquelles garnatxes que si en veus gaire, doncs acabes molt alegre. Llavors també doncs, donem coca de crema i coca normal, i aleshores doncs, begudes, Coca-Cola, Fanta taronja, llimona i aigua. Prop d'un centenar de persones van participar d'aquesta revetlla popular d'iniciativa particular a la plaça Mestre Badia, la qual, amb el pas del temps, no només s'ha consolidat, sinó que ha esdevingut cita ineludible al calendari festiu de l'estiu a Porreig.